Aquesta és una de les peces que podrem escoltar al concert de presentació del seu últim disc que oferirà l'auditori dins del cicle Músiques de la Mediterrània. Com serà la resta del repertori? El disc són 8 peces i hi ha un tema, es diu De Dara a Gamishlo. Aquesta peça vam presentar com va començar la revolució des de Dara fins a Gamishlo, des del sud fins al nord. Hi ha peces, poesia, poemes d'uns poetes sirians. Nizar Kapani, per a mi, és el més gran de la història de poesia siriana. Després hi ha dues peces també que van participar amb els comedians. Una cançó de protesta i l'altra és una cançó molt sentimental. I hi ha unes peces, també una cançó kurda catalana. M'agradava que canti aquesta cançó en kurd i en català, sí. La seva trajectòria està lligada a aquest instrument, l'ut, no gaire conegut pel gran públic. Parli'ns-en una mica. L'ut és un instrument molt antic. La guitarra espanyola o la guitarra clàssica, l'origen de la guitarra ve d'aquest instrument, sí. Va arribar a Espanya en el segle IX amb els músics de Riab, amb música kurda andalusí. Aquest instrument té història més de 4.000 anys. Moltes religions, com el cristianisme, hi ha, per exemple, moltes catedrals en Europa, tenen la imatge del laúd amb un àngel que està tocant laúd. Fins aquí, aquí també, en Sagrada Família, també en catedral hi ha un àngel també. I són 6 cordes doblades, són 6 cordes doblades. I l'afinació és una miqueta, va per quarta, de front, una miqueta de front de la guitarra. I són instruments sin traces, com violoncel, no té traces. També té seva dificultat perquè l'estil musical oriental té quart de ton, quart ton que encara ara mateix no tenim la música occidental. Abans ho teníem, però va venir Bach i va fer una estructura musical de front. Van ser les ganes d'anar més enllà i de buscar els possibles llaços entre la música oriental i el flamenc, el que el va portar a instal·lar-se ja fa més de 20 anys a Barcelona. Quin és el punt de trobada entre aquests dos mons musicals? Hi ha moltes punts de trobada entre la música Orient Mitjà i la música flamenc, les melodies, els ritmes i la forma de cantar. Jo, de vegades, hi ha moltes cantants curts on sembla que un flamenc, un cantador flamenc, està cantant. Hi ha moltes punts de trobada. La copla espanyola, jo crec que ve de la música clàssica àrab, com la música d'Umm Kulthum, de Warda, d'Abdel Halim. L'estil musical sembla uns 80%. Paco de Lucía, per a mi era el mito de la música flamenca. Va afectar molt el seu concepte de la música, de fer el grup, de presentar el flamenc, de modernitzar el flamenc. El flamenc i el jazz eren dues músiques que em enganxava molt, perquè la música d'Orient Mitjà o la música kurda o àrab té molta improvisació. Enganxar aquestes tres cultures, per a mi, l'improvisació és el punt de trobada i ampliar aquestes músiques. La península ibèrica va acumular un gran patrimoni de música andalusí. Creu que, com ha passat amb d'altres aspectes de la petjada àrab i islàmica, s'ha oblidat injustament? Sí, jo crec que alguna gran part se va oblidar. La música i la medicina també. Hi ha un patrimoni molt potencial, però la música, quan va venir Riab, va portar, diu la història, va portar unes 10.000 cançons des d'Orient Mitjà aquí a Espanya, a Còrdoba. I, clar, aquestes cançons encara hi ha efecte, d'aquesta música. Però, bueno, la gent, estima que té un desconeixement total. Hi ha molta gent, molta música que coneixen, però la gent, el món d'informació, de la premsa, no parla sobre aquesta trobada entre Orient i Occident. Vostè es va formar a Alep, a la seva Síria natal, però és kurd i, de fet, aquest últim disc l'ha dedicat al camp de refugiats de Domis, al Kurdistan iraquià. Com segueix des de la distància l'evolució dels esdeveniments en aquests territoris? Fa més de 20 anys que estic aquí, però jo desperto amb notícia i dormo amb notícia, a veure què està passant. Clar, tinc la meva família, la meva gent, jo vaig estudiar en àrab, els meus amics, la meva història està, una part de la meva història està allà. No hi ha, no sé, no hi ha sentiment de solidaritat. Per a mi està mort. La humanitat està, o està a punt de morir-se. Sí, sí, cada vegada estem vendent més armes, que maten més i que hi ha més sang. Molt decepcionat
la comunidad internacional que está haciendo en Siria. Y los refugiados están en el campo donde son refugiados, la mayoría son kurdos de Siria. Avance de la revolución estempa, estudiar la lengua kurda está prohibido. Todo que es kurdo está prohibido. La nueva responsabilidad era hacer la música en un spy. Y verdad, hacer la música kurda. Y yo voy a encontrar aquí en Barcelona un spy que me permita hacer una migueta música para la meva pobla. Thank you.